Més de 1.400 espectadors no s'han volgut perdre el derbi del camp de la Tercera Federació. Reus i Pobles s'han citat el duel com a dos dels millors equips de la competició, lluitant per les places de play-off d'ascens. En el primer temps de poques oportunitats, Aitor Serrano ha pogut fer el primer amb una rematada que ha topat amb el pal. I a la jugada següent, Marcel Céspedes ha respost l'ofensiva roig i negra amb un xut que ha sortit creuat. Abans del descans, una bona jugada trenada dels reusencs ha acabat amb la pilota de Víctor Uribe sortint per damunt del travessí. A la represa, la intensitat i la tensió s'ha incrementat i el Reus ha pogut estrenar el marcador amb aquesta genialitat de Xavi Jaime des d'uns 20 metres. Amb aquest gol, els roig i negres s'han tancat a defensar el resultat i han evitat les opcions ofensives de la Pobla. Al minut 87, però, Arnau Sanz, amb un golaç, ha situat l'empat de Fonatel. Estem dolguts perquè ho veiem a prop i amb sinceritat crec que s'ha donat exactament el partit tal com l'havíem plantejat. Sabem d'aquest poder de la Pobla, sobretot de les situacions on són més perillosos, que és en transicions, en situacions d'1 contra 1, tenen jugadors de molt de talent a camp contrari. Hem intentat equilibrar-ho amb tres centrals, intentant pressionar-los una mica perquè colpegessin, sabent que nosaltres en aquesta acció érem guanyadors de duel. I bé, crec que el partit s'ha anat donant com nosaltres esperàvem i és cert que se'ns fica de cara gràcies a una genialitat. I el futbol és així, que gràcies a una genialitat també se'ns gira en contra tan a prop del final. Empat que deixa el Reus en la quarta plaça amb 17 punts, dos per sobre del primer equip que està fora del play-off. Aquest diumenge, duel de nivell a la Feixa Llarga contra l'Hospitalet, rival que està per damunt dels ganxets amb dos punts més.